I a explotar la teoria dels 6 graus, que n'hem parlat, de Michael Das, un jove d'origen belga resident a Barcelona des de fa anys, va enginyar una curiosa manera de buscar feina. Recordem quina és, Saúl? Doncs bé, és la teoria aquesta d'una targeta que passi de mà en mà, que vagi circulant, va entregar a 3 amics 3 targetes seves amb tota la informació necessària perquè la gent participés d'una acció, que és que les targetes anessin rotllant i que a base de que molta gent les acabés tenint, doncs han acabat recorreguent 1.412 quilòmetres. Quantes targetes va repartir? No, 3. Només 3? Sí. Molt però poc, clar, amb el trobo, compromís, no? Sí, però amb el compromís de que tothom les anés donant. Llavors, clar, això a 1.400 quilòmetres, molta gent... Dient que és una targeta d'una persona que busca feina, el viatge de la meva targeta, explicant la història, i on va trobar feina al final? Doncs mira, va trobar feina a l'empresa SEAT com a employer branding. O sigui que aquest jove belga que està a Barcelona, amb aquesta manera curiosa de promocionar-se, ha trobat feina ell i ha donat a conèixer un sistema que pot ser una inspiració per a altres persones. Bones iniciatives, ens agraden.